Aquest estiu t'has pensat fer alguna escapada? A la comarca de la Costera tenim un patrimoni únic, amb una història apassionant, una bella natura rica en aventures i pràctiques esportives, pobles amb encant que podràs gaudir de les seues festes, música i tradició, i per descomptat, una gastronomia exquisita amb una magnífica oferta de restauració i allotjaments. Viu la teua història a aquesta comarca mil·lenària. Turisme a la Costera, tresors de l'interior. Mancomunitat de municipis La Costera Canal, Pla de Dinamització i Governança Turística. Viu noves experiències. Descobrix-nos. La comarca de la Costera t'oferix emoció per a viure. Deixa't portar per l'encant dels seus pobles, la seua cultura mil·lenària i el seu impressionant patrimoni. Cada parada serà un descobriment i cada viatge una experiència memorable. Som història, museus, natura, aventura, festes i tradicions. Som esport, gastronomia exquisida i allotjament amable. Turisme La Costera, tresors d'interior, Pla de Dinamització i Governança de la Mancomunitat de la Costera Canal. La comarca de la Costera t'ofereix emoció per a viure. Deixa't encantar pels seus pobles, la seva cultura mil·lenària i el seu impressionant patrimoni. Cada viatge serà un descobriment. Som història, museu, natura, festes i tradicions. Som esport i gastronomia exquisida. Turisme La Costera, Pla de Dinamització i Governança de la Mancomunitat de la Costera Canal. Estàs pensant fer una xicoteta escapada? Descobrix els tresors que amaga l'interior de València. Fes turisme a la Costera, una comarca de contrastos i riqueses naturals i patrimonials que costa abraçar amb una sola mirada. Per no parlar de la seva gastronomia exquisida. Deixa't portar per l'encant dels seus pobles i la seva cultura mil·lenària. Cada parada serà un descobriment i cada viatge una experiència memorable. A més, el seu entorn a l'aire lliure ofereix una oportunitat perfecta per a realitzar tot tipus d'activitats i esports en plena naturalesa. Viu noves experiències. Descobrix-nos. Turisme La Costera. Tresors d'interior. Mancomunitat de municipis de la Costera Canal. Pla de Dinamització i Governança Turística.